Bona tarda, estem a l'estand de llibres de la Universitat de Barcelona. Us volem presentar quatre novetats que presentem en aquest Sant Jordi 2017. El primera d'elles és el jardí de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, on es presenten 101 plantes del jardí per una passejada botànica i literària. La tria de plantes l'ha feta Joan Vallès, que és catedràtic de Biologia de la Universitat, i la selecció de textos literaris ha anat a càrrec de Montserrat Camps, que és professora titular de grec, i les fotografies de Xènia Fuentes. És un llibre que us descobrirà un racó insospitat de la ciutat, el jardí de l'edifici històric. El segon llibre que us volem presentar és Les profunditats de la ment, un llibre, el darrer, de la col·lecció Catàlisi, que han escrit el Cervell de Sis, format per 6 investigadors i professors, psiquiatres, neuròlegs, psicòlegs, que formen un grup que es dedica a estudiar en aquest llibre com percebem el funcionament del nostre cervell. Una panoràmica molt àmplia i transversal de com s'interrelacionen la biologia i la cultura per fer-nos ser com som. La tercera novetat que volem presentar és Visions dels Pirineus, entre la Renaixença i el Modernisme. És un recorregut molt personal de l'autora, Teresa Sala, que posa en valor l'empremta fonamental de les muntanyes dels Pirineus en aquest període tan essencial de la cultura catalana que va de Verdaguer fins a Gaudí. I com a quarta novetat us volem presentar Antologia de la literatura llatina a càrrec de Javier Velaza, que és professor de la Facultat de Filologia de la Universitat. És un llibre que presenta una selecció de traduccions de l'època romana d'autors llatins, per primera vegada en català, i tradueix autors tan populars com Ciceró o altres no tan coneguts com Manili o Apici.